Benvinguts a la meditació d'avui. En la meditació d'avui tindrem la música dels vols tibetans acompanyant-nos. Ves buscant la teva postura còmoda. Allarga l'esquena. Relaxa les espatlles. Relaxa la mandíbula. Tanca els ulls o els deixes oberts, buscant un objecte a dins de la sala. T'observes com estàs avui. Si hi ha alguna tensió física, ajusta al màxim la teva postura perquè estiguis còmode, mantenint l'esquena recta. Observes com estàs a nivell mental, si hi ha molts pensaments, sense jutjar, simplement observes. Observes també com estàs a nivell emocional avui. I ho acceptes, sigui quin sigui el teu estat emocional. Observes la connexió del teu cos amb el terra, assentat a sobre del coixí, de la manta, d'allà on estiguis. Observa les mans, pots ajuntar si vols dit índex i dit polze, amb les mans a sobre dels genolls, amb aquest mudra. Com tu et sentis més còmode, deixa les mans com tu vulguis. Vas escoltar la música dels vols. Vas connectant amb la teva respiració, notant l'aire, com entra i com surt. Respiració llarga i profunda, exhalant pel nas, per la boca, com tu vulguis. Observa també l'abdomen. Allarga una miqueta més l'esquena, si pots, portant la coroneta cap al cel.
Visualitzes una platja, la platja que tu vulguis. Pot ser un lloc que ja coneixes o un lloc nou. Visualitzes el mar, les ones. Visualitza si hi ha un port en aquesta platja i com les ones arriben a les roques. Visualitza la sorra a sota dels teus peus. Observa com mous els dits dels peus i t'enfonses en aquesta sorra. Nota l'aire com acaricia la teva cara. La sal als teus llavis. El sol escalfant la teva pell. El cel. Potser veus que hi ha ocells en el cel o a l'aigua. Pots visualitzar algun animal, un cavall. Potser tu vas damunt del cavall passejant per la platja. Potser algú amb tu, alguna persona estimada o algú que t'inspira i que et dona molta pau. Observa aquestes sensacions, els colors, les olors. Respira. Segueix respirant aquestes sensacions de pau, de tranquil·litat, de llibertat. Pots quedar meditant o pots a poc anar tornant i sortint de la meditació.